Hola a tots plegats. Soc Francesc de Aro i Uribe, soc advocat exercent de Barcelona i soc un membre de la candidatura del Canvi. Catalunya com a país i els catalans com a poble sempre hem estat pioners en l'estudi de les nostres arrels, de la nostra història, de la nostra llengua, de la nostra cultura. Pensem sincerament a la candidatura del Canvi que ha arribat el moment de que la cultura en majúscules entri a la Federació Catalana de Vela. Pensem que el concepte cultura i el concepte esport no només és compatible, sinó que és complementari. Per això proposem que per primer cop a la història dintre de la Federació Catalana de Vela es fundi, nosaltres el fundarem si guanyem, l'Arxiu Històric de la Vela Catalana. Volem que la gent vegi, l'esportista jove vegi les seves arrels, que vegi d'on ve per saber cap a on va. Nosaltres tenim en aquest moment un patrimoni a Catalunya importantíssim, absolutament dispers per museus de marina arreu del litoral català, per col·leccions privades de marina, etc. Tenim imatges en blanc i negre, fotografies en color sípia, tenim imatges i pel·lícules de cinema mut. Nosaltres volem tenir això, que el federat, per el sol fet de ser-ho, tingui accés lliure i gratuït a un arxiu històric de la vela catalana on pugui veure la història de la seva passió, la història de la nostra passió, la història de la navegació a Catalunya. Hem estat capdavanters, volem continuar sent-ho, volem marcar el rumb i volem recuperar el lloc que ens pertoca històricament com a catalans i com a navegants, perquè això, sincerament, això és recuperar la memòria històrica. I nosaltres, la memòria històrica és fonamental i ho fem des d'aquí, des de Catalunya, com a referent estatal i internacional. I això només ho podem fer amb vosaltres. Per això us demanem, sisplau, que ens ajudeu i entre tots plegats aixequem la vela del canvi. Hissem la vela del canvi, com diu el nostre eslògan electoral, i això ho diem al costat de la bandera del nostre país, de Catalunya. Gràcies per la vostra atenció.